Aconseguir l'erradicació de les bales de goma, no només a Catalunya, que ja es va aconseguir, sinó a la resta de l'estat espanyol. Roger Espanyol anava a buscar els seus pares per votar quan el van ferir. No va ni veure el policia. Les conseqüències, evidents i difícils de superar. He perdut la visió completament, no veig res, no veig la llum. I fins ara on més m'ha afectat, a part dels dolors que això ha provocat, perquè també tinc algun os trencat, dolors i marejos. Per això l'Ajuntament es presentarà com a acusació particular amb l'advocada que ja va representar Esther Quintana. El tinent d'alcalde exigeix responsabilitats polítiques i penals, en un cas que qualifica com l'episodi més greu de violència institucional dels últims 30 anys. Ningú del Ministeri s'ha posat en contacte a hores d'ara amb Roger Espanyol. D'aquí no he rebut cap notícia, ha sigut del govern espanyol, ni personalment, ni el que he anat veient en televisió amb els discursos que han fet, tant la gent del govern com el rei amb el seu discurs no han tingut ni una paraula amable ni una disculpa.